proposem una manera divertida de parlar de nosaltres, d'explicar com som i de quina manera resolem allò que ens passa. Vet aquí un conte, i un altre encara. Vet aquí 300 contes per veure si algú ens escolta o ens estima. Hi ha una dita catalana que diu que a casa seva el carboner n'és el rei. I és veritat, i així ha de ser. Tothom a casa seva ha de fer el que vol, sempre quan no molestis a l'altre. Però si tu ets a casa seva, mira, doncs, que ja et poden venir a cridar a vendre, que no, que res, que tu faràs la teva. I vet aquí que tot això ve d'una vegada que un carboner estava justament a casa seva. En allà, en aquell indret del bosc on hi anava fent el carbó. I tenia al costat una cabana bruta, rònega, negra, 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 i una nit negra, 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 varen trucar-li a la porta. Era el rei en Jaume. Però el carboner no l'havia vist mai, el rei. Esclar, no el va conèixer. El rei Jaume s'havia perdut perquè havia sortit de cacera feia molta estona des del matí i des del migdia que anava perdut. A darrere d'una bestiola, d'un senglar, què sé jo, se n'havia anat per aquell camí, per aquell indret i es va perdre. I al vespre, ja entrada la nit, finalment va trobar un lloc on poder xuplegar-se. Era aquella cabana, la del carboner. El carboner va obrir, va veure un home ben vestit, amb la poca claror que la seva llàntia feia. Va veure aquell home i li va dir, què voleu? Diu, mireu, bon home, és que estic perdut. Vet aquí que jo anava amb tots aquells que busquen el rei perquè ha sortit de cacera i estic perdut i no els trobo, a veure si em podríeu donar xupluc aquesta nit. I tan ben vestit el va veure el carboner en aquell home que li va dir que sí, que passés, que entrés, que no passava res. Podria passar la nit amb ell, però mireu ben bé que a casa meva, que sóc el carboner, jo en sóc el rei, eh? Vos, li va dir el carboner, vos, si voleu dormir, haureu de dormir terra perquè l'únic jas que hi ha és el meu. Si voleu seure, que seieu i sopareu, quan jo acabi de sopar, us en menjareu la resta, que vaja, el que a mi em sobri, perquè, és clar, a casa del carboner que sóc jo, el rei sóc jo, esclar, i també podreu seure al meu costat, però a terra, perquè el tronc, en el tronc m'hi assec jo, perquè a casa del carboner jo en sóc el rei. Perquè, esclar, jo sóc el carboner, prou que es veia negre, que anava tot ell de sutge. Bé, de sutge, deixem-ho estar. I vet aquí que així varen passar la nit. El rei estava incòmode, el rei no va poder descansar gaire, però el rei ho va entendre perfectament. El rei no va dir, esclar, que era el rei. L'endemà al matí, vet aquí que el rei li va dir al carboner, mireu, bon home, que em podríeu acompanyar en aquell indret, en aquell pla, on jo penso que trobaré tota aquella gent que anava buscant el rei. Sí, prou. El carboner va pujar al damunt del seu ase. I a les anques de l'ase, a darrere d'ell, fora d'aquella mena de manta que li feia de cadira, li va dir, si voleu, seieu aquí, o si no, aneu a peu. Perquè, és clar, a casa meva i en el meu ase, el carboner és el rei, que sóc jo. Sí. El rei va seure just al darrere, a les anques d'aquella ase, i trico-trico, xino-xano, se'n varen anar cap a aquell indret on el rei deia que hi havia tots aquells que buscaven en el rei. El rei, va pensar el carboner. Jo no l'he vist mai, el rei, com deu ser. Escolteu, bon home, vos que aneu a buscar tots aquells que cerquen el rei, no m'odríeu pas qui és el rei. Qui serà perquè jo el pugui veure que no l'he vist mai? I el rei, assegut al darrere, li va dir, mireu, bon home, el rei serà aquell que quedarà cobert, que no es traurà el barret quan tots els altres se l'hagin tret. Diu, ah, ja m'hi fixaré. Varen arribar allà on anaven, en aquell pla. I quan hi varen aparèixer, el rei, el carboner i tots dos asseguts a l'ase, tots aquells que buscaven el rei es varen acostar cap a l'ase i al voltant de l'ase tots es varen agenollar i treure's el barret. I el rei va dir, carboner, que sabeu qui és el rei ara? I el carboner se'l va mirar així de reull i li va dir, home, el rei o sóc jo o sou vos, perquè som els únics que no ens hem descobert.